Hola, què tal, gent de Nintendo Hype? Soc en Tasken i avui us porto un anàlisi de Sword of Necromancer, un joc que vam poder provar a la Barcelona Games World del 2018 i, gràcies al seu finançament de Kickstarter, amb un 900% de finançació, ha sortit a la llum. La història d'aquest joc, sense spoilers, parla de Tama, una ex-bandida que ara acompanya a Coco, una sacerdotessa, en el seu viatge peregrinatge. Aquesta última, Coco, ha sigut assassinada durant el seu viatge i Tama farà l'impossible per poder recuperar-la i reviure-la. Abans de poder entrar a la masmorra principal d'aquesta història, haurem d'entrar a una petita cripta, on podrem aconseguir l'espasa del Nigromant. Abans d'aconseguir l'espasa, ens ensenyaran com poder esquivar atacs, com poder passar fossats, com obtenir armes i les eines que necessitarem per poder seguir avançant durant tota la història. Sword of Necromancer és un joc roguelike per tothom. Al finalitzar el tutorial podrem canviar totes les opcions del joc, tant nivells de dificultat, com perdre experiència o no quan ens morim, perdre els objectes, tornar a l'inici o poder reviure des del punt on ens han matat. També podrem canviar l'idioma, entre ells el català. Per tal de facilitar l'aprovació dels jocs de totes les dificultats, disposem d'un sistema d'emmagatzematge, on podrem desar els objectes per poder-los fer servir en futures ocasions. En aquest cofre tenim una opció molt curiosa, un sistema de cartes on podem obtenir objectes especials. Si hem aconseguit una arma que ens agrada i volem millorar-la, tenim aquesta opció de crafteig. Podem millorar-la fent ús dels materials que aconseguim durant la nostra aventura i així crear-nos la nostra arma definitiva. Bueno, pròximes actualitzacions, perquè el joc no para de créixer. Els desenvolupadors del joc ja han anunciat que trauran més actualitzacions, han anat introduint coses com una motxilla per poder portar més objectes durant la nostra aventura i han arreglat petits bugs que han anat sortint al llarg dels dies. I han anunciat que al juny hi ha un DLC gratuït on t'entrarà el Coliseum, el Boss Rush i l'editor de nivells. I també sortirà l'edició en físic. Per tant, també es desbloquejarà l'opció de poder llegir aquests codis QR de les cartes amb l'infraroig dels mandos dels Joy-Cons. Per acabar, Sword of Necromancer és un joc apte per tots els públics i per totes les dificultats, amb mecàniques senzilles d'aprendre però difícils de fer-ne, perquè com fallem alguna, doncs ens pot costar la partida. Un joc que té una banda sonora molt bona, un pixel art que toca la fibra nostàlgica i 100% recomanat per tothom.